L'Hort d'Iglesias compta amb una nova font que presideix l'espai central dels seus jardins. Es tracta dels Brolladors del Coneixement, una al·legoria a la cultura salvatana que ha estat presentada en societat, juntament amb les restaurades pintures del mas neoclàssic, amb una celebració oberta al públic, seguint totes les mesures de prevenció davant la pandèmia de la Covid-19. Fa uns mesos, una bretolada va malmetre l'estructura de la font i l'Ajuntament va encarregar al mestre picapedrer i escultor Florenci Andreasini que en dissenyés i construís una de nova. Andreasini, tenint present que la font està situada just davant de l'equipament que acull la biblioteca i l'arxiu municipals, va voler reflectir l'obra de Joan Puig i Ferreter i Ventura Gassol, els exponents més importants de la literatura salvatana en cadascun dels dos pilars que té la nova font. Els títols de les seves publicacions més cèlebres es troben gravats en la pedra i a la part superior de les columnes s'hi aprecien lligalls de documents antics, una picada d'ullet a la tasca dels arxius amb l'accés a la història i a la memòria. Coronant els pilars, dues pedres, una d'elles amb l'escut de la Selva, fa embrollar l'aigua en diferents estils. Inicialment només eren dos pilars. Un girava la pedra, l'altre feia un sortidor. I llavors vaig pensar, si a l'Hort d'Iglesias hi ha la biblioteca i l'arxiu, doncs van fer les piles de llibres i els lligalls. I llavors n'hi ha un dedicat a Ventura Gassol i l'altre a Puig i Ferreter, com els dos més representatius del poble. Però jo crec que és una al·legoria, un reconeixement a tota la gent, a totes les persones que es dediquen a la cultura, d'alguna manera o altra. El regidor de Cultura, Jordi Vinyals, així com el propi Florenci Andreasini, s'han encarregat de descobrir la placa que contextualitza la història i les característiques d'aquests brolladors del coneixement. La celebració ha pogut garantir les distàncies de seguretat donada l'amplitud dels jardins, espai que ha acollit a més un tast de vi i formatges, tots ells productes locals, i un concert des del balcó del primer pis del mas, a càrrec de Crossover Trio, que ha portat un repertori en directe navegant per les aigües de la música popular. Durant tot l'acte, els assistents també han pogut contemplar en tota la seva esplendor les pintures neoclàssiques del mas de l'Hort d'Iglesias, obra de l'empresa salvatana Recop, especialitzada en la restauració de patrimoni arquitectònic. Les actuacions que iniciaven al setembre de l'any passat contemplaven la reparació dels punts de l'estructura més superficial afectats per humitats i el repintat de les quatre façanes i molt especialment de les seves sanefes. D'aquesta manera, l'edifici ha pogut recuperar els dibuixos i colors originals.